Bona tarda a tothom. Moltes gràcies per la seva assistència. Bé, en aquest procés que vostès coneixen i han anat seguint en relació doncs, a la possibilitat que l'empresa Las Vegas Sands doncs, faci aquesta inversió al nostre país, ens ha semblat que valia la pena doncs, donar compte, ja que estem en una fase, per dir-ho així, final del que era un procés de coneixement mutu, i abans d'iniciar, en la hipòtesi, òbviament, després m'hi referiré, de que aquesta empresa prengués la decisió d'instal·lar-se a casa nostra, abans d'iniciar doncs, tot el procés negociador a fons, amb tots els ets i uts, per dir-ho col·loquialment, doncs, que valia la pena, en aquest punt que som, donar una mica de compte per part del Govern de la Generalitat, per altra part sempre ho hem anat fent a requeriment de vostès, però donar una mica de compte doncs, de quin era el punt al qual ens trobàvem a partir del dia d'avui. No? La jornada que s'ha produït avui, una jornada de treball amb representants de l'empresa Las Vegas Sands i representants del Govern de la Generalitat, ha consistit bàsicament primer en una visita sobre els terrenys on possiblement doncs, es duria a terme aquesta inversió i aquest equipament i aquesta infraestructura. En segon lloc, un dinar de treball amb representació del govern encapçalada pel propi president de la Generalitat. En tercer lloc, una visita al port de Barcelona, que en aquests moments deu estar concloent, perquè era una infraestructura de referència que ells no havien tingut l'oportunitat de conèixer. En relació al contingut d'aquesta jornada i de fet una mica doncs, de totes les converses que hi ha hagut fins ara, de fet això que els deia, no? La jornada d'avui representa el final d'un procés de coneixement mutu, que ens ha parlat de tot, en el sentit doncs, del que ells plantejaven i de les respostes que esperaven del govern, i les preguntes d'ambdues parts, de fet, com de fet fem sempre amb qualsevol inversor estranger que vol instal·lar-se a casa nostra. Aquest és un procediment que ha tingut doncs, un ressò mediàtic molt evident, molt notable, però de fet hem fet el que fem sempre, sense excepció, amb qualsevol inversor doncs, que vulgui invertir a casa nostra. Se'ns ha comunicat que la decisió es prendrà aviat, però que no és una qüestió de dies. Em sembla que ha informat, per això els hi toca amb ells, no? Ha informat aquesta tarda mateix a Barcelona que la decisió la prendrien el mes de setembre, probablement. No? És coincident amb el que ens han dit. I nosaltres, de fet, els hem comunicat que a partir d'aquest punt, de la seva decisió, en la hipòtesi que ells prenguessin la decisió d'instal·lar-se a casa nostra, doncs s'iniciaria el corresponent procés de negociació per a la implementació del que de fet seria la primera fase d'aquest projecte. En aquest sentit, de fet, els hem reiterat el que els hem vingut dient doncs, en les diverses trobades, que el nostre nord, per dir-ho d'alguna manera, no? Com fem amb qualsevol procés d'aquestes característiques, doncs es regeix bàsicament per tres característiques, almenys procurem que això sigui d'aquesta manera, no? I val la pena que vostès també ho coneguin. En primer lloc, per la seriositat. Nosaltres procurem, i per això hem fet les coses com les hem fet fins ara i les continuem fent així, negociar amb discreció. Tot procés de negociació entenem que requereix un marc de discreció necessària per poder-se desenvolupar d'una manera adequada i correcta. La seriositat ha d'anar acompanyada de la transparència, i més quan es tracta d'una administració pública, en el nostre cas, això us ho hem dit sempre, nosaltres hem d'estar en condicions d'explicar en el moment que es cregui oportú, però finalment sempre d'explicar tot el que s'hagi fet en un procés d'aquestes característiques i en qualsevol cosa que administrem. I finalment, una idea que també els hem volgut transmetre, que a més a més està molt arrelada a casa nostra, que és la idea de la concertació. Tot el que acabem fent en aquest tema i en qualsevol d'altre, òbviament, doncs ha d'anar lligat amb aquest principi de concertació, bé sigui doncs, amb un propietari de terreny, bé sigui amb el món local afectat, bé sigui amb les forces polítiques amb representació parlamentària, si és el cas, òbviament. Per tant, seriositat, transparència i concertació formen part una mica doncs, del que és el nostre nord, del que és el nostre full de ruta a l'hora de fer front a una,
amb una decisió d'aquestes característiques i avui els ho hem reiterat novament. Què els oferim com a govern i, de fet, com a país? No? En primer lloc, la nostra capacitat col·lectiva de traure projectes en el sector turístic i de les convencions i que, a més, després es demostra que tenen èxit. Hi ha hagut d'altres que han ofert, han estat capaços de treure projectes de tipus turístic, posem per cas, i després, amb el pas dels anys, s'ha vist que l'èxit era més ple d'interrogants que no pas de certeses. No? En el cas de Catalunya això ha estat com vostès coneixen, des del cas de PortAventura fins al cas més recent del Mobile World Congress. No? De fet, amb dades ho hem corroborat i ho hem corroborat reiteradament. En el darrer any a Barcelona ha organitzat 2.283 convencions amb 648.000 delegats i 3 milions de visitants. Vol dir el 42% dels nostres visitants en aquests moments són professionals. Què més els oferim? Què és el que de fet podem oferir a tothom, no? Però en aquest cas concret per aquest tipus d'inversió? Una zona amb alta capacitat d'infraestructures capaç d'absorbir el volum de mobilitat que requereix, que és a l'entorn metropolità, com vostès coneixen. En tercer lloc, una ubicació a nivell del Mediterrani i d'Europa que és certament estratègica per distància i temps en les principals capitals. La nostra capacitat, diguem-ne, de ser punt de referència a Europa i a l'entorn mediterrani, és evident que això esdevé en aquests moments una ubicació estratègica que ens serveix quan ens presentem en nom de Catalunya, diguem-ne, davant de qualsevol inversor o de qualsevol, diguem-ne, grup que pugui prendre una decisió d'ubicar-se en el nostre país i a la nostra ciutat de Barcelona. I en quart lloc, un govern compromès amb l'emprenedoria i amb l'agilització de l'administració, posant com a exemple, en el cas d'aquest darrer any, de les lleis òmnibus, i que alhora tenim molt clar el paper de tutela, de garantia i de lideratge que li correspon fer al govern, en el propi govern. Finalment, per què el govern, tant i en quant aquesta decisió encara no s'ha pres, per què el govern continua defensant un projecte d'aquestes característiques? Doncs mirin, bàsicament, perquè podríem donar moltes de raons, no? Però bàsicament, fonamentalment, ho sintetitzaria en dues. No? En primer lloc, perquè nosaltres estem compromesos de manera inequívoca amb la creació de llocs de treball. Entenem que no ens podem permetre el luxe, ni com a govern ni com a país, de descartar qualsevol possibilitat de crear llocs de treball. En segon lloc, perquè juntament amb la logística, el coneixement i la indústria, entenem que el turisme modern, entès com s'entén avui, que ja no és només una qüestió de sol i platja, cafè, copa i puro, sinó quelcom que va més enllà, que va lligat amb les convencions, amb els congressos, entenem que aquest turisme modern el veiem com un sector de futur i de projecció del nostre país i amb capacitat, que és una cosa molt important, de traure inversió estrangera cap a casa nostra. Amb una situació de crisi com la que tenim, amb uns nivells d'endeutament, com vostès coneixen, que tenim col·lectivament, sector públic i sector privat, és molt difícil que ens en sortim de la situació de crisi que patim si no som capaços de traure diner de fora. Per tant, el món del turisme, de les fires, de les convencions, dels congressos, ens donarà, entenem, i per això ho defensem, llocs de treball, ens donarà derivades industrials, ens donarà, per tant, riquesa, ens donarà projecció internacional. I en aquest sentit, una mica era el motiu d'aquesta compareixença, exposar-los com ha anat la jornada, des de com ha anat la jornada d'avui, com ha estat aquest procés fins ara, com pensem que s'ha de situar en el moment que ells prenguin aquesta decisió i, òbviament, quin és el tarannà, el respirar del govern en aquest tema, i a partir d'aquí resto a la seva disposició per si hi ha alguna pregunta, com sempre és tradició, amb vostès a les cabines de ràdio. Sí, portaveu. M'agradaria saber si els representants d'aquesta empresa nord-americana els han donat algun motiu pel qual la decisió s'allargarà fins al setembre, si fins ara sempre s'havia dit que es prendria en les properes setmanes, i després si s'ha valorat avui el fet de que no hi hagi unitat política en favor d'aquest projecte. Avui hem sentit els representants del Partit dels Socialistes dient que a l'espera de conèixer més detalls per part del Govern de la Generalitat no estan a favor i no recolzen aquest projecte.
Bé, la data no ens sorprèn, perquè nosaltres no havíem donat taxativament per fet que això hagués de ser abans, ens havíem situat sempre en aquest termini, per tant ja és aproximadament això, en tot cas són ells que han de prendre la decisió. I respecte al consens polític, jo entenc perfectament el que ha dit el portaveu del Partit dels Socialistes, no sé si ha sigut el portaveu exactament qui ha sigut, que em disculpin, però sí que sé el que han dit, que és això que deia vostè ara, és a dir, pendents de conèixer més detalls, doncs assumiran una certa distància. Bueno, és que nosaltres també, sap què vull dir, és a dir, nosaltres hem anat seguint tot aquest procés, pensem que és bo pel país, per això ens hi hem posat, no? Per això hem fet aquesta feina d'aproximació, de seducció, per què no dir-ho, perquè quan hi ha una inversió d'aquestes característiques en joc, entenem que la nostra obligació moral és intentar portar-la cap al nostre país perquè es creïn llocs de treball a casa nostra, perquè puguem liderar encara amb més força el que representa el turisme avui al món i el que podem acabar sent nosaltres en aquest sector des del punt de vista de referència. És evident que això no és l'única cosa que passa a Catalunya, per descomptat, si en passen moltes d'altres, no? Però en qualsevol cas que en aquest terreny hi puguem ser per aquesta via també, doncs a nosaltres ens sembla fins i tot una obligació moral treballar-hi, i a partir d'aquí, doncs, quan es prengui la decisió, òbviament s'iniciarà tot el procés que requereix una decisió d'aquestes característiques amb tota la, com els deia abans, necessitat de concertació, transparència adequada i seriositat, que vol dir fer un procés doncs, amb la discreció que una negociació sempre requereix. Sí, portaveu, tenint en compte que ens havien dit que la decisió ja estava fa mesos decantada cap a Madrid i que això s'ha anat igualant, voldria saber si tenen la percepció que el temps juga a favor de l'opció de Barcelona i, en general, quina sensació s'emporten de la visita que han fet avui. Mira, el que juga a favor de Barcelona i de Catalunya és, de fet, responent a la seva pregunta, diguem-ne, que aquí partíem de no ser-hi en aquesta cursa, que ara hi siguem amb igualtat de condicions. No és un factor temps el que ha fet que de no ser-hi ara hi siguem amb igualtat de condicions que Madrid, sinó el fet de posar-nos-hi, el fet d'atendre aquesta petició, d'escoltar-los, de procurar doncs, analitzar quines eren les propostes que feien, quins eren els requeriments dels uns, dels altres, no? I finalment doncs, vaja, de presentar un projecte de país, un model de país, que és el que defensem nosaltres, doncs, que certament es va veient en aquests darrers temps, encara que no sigui tan noticiable com aquesta qüestió d'Eurovegas, doncs, que això va fent decantar decisions d'organismes internacionals o d'empreses a favor d'inversions a Catalunya. També és veritat que n'hi ha, diguem-ne, que no ho fan. En aquest sentit, de gustos n'hi ha, si vol vostè, per tot, però déu-n'hi-do el que s'ha anat aconseguint en aquest sentit en aquests darrers mesos, no? Per tant, jo entenc que la seva pregunta, la resposta seria no pas és una qüestió de temps, que el temps ha anat jugant a favor nostre, sinó la possibilitat d'oferir el que nosaltres, de fet, defensem pel nostre país. Sí, el senyor Leven, a la roda... Perdó, un moment, és que... Tenim un costum que és fer les cadenes de ràdio que ells tenen el no és nou vostè, no. Però ells tenen el tema del directe. Així m'ho van plantejar un dia i jo ho vaig acceptar. És l'única regla que tenim aquí, a partir d'aquí. Ara ja no hi ha cap més pregunta per part de les ràdios. Sí que n'hi ha, portaveu. Ah, sí? Aquí al darrere de les càmeres, no, no ve des de Catalunya Ràdio. Primer, dues coses. Quins membres del govern han participat en aquesta trobada de jornada de treball amb el grup Las Vegas Sands, més enllà del president del govern, òbviament? I després, si aquesta és, oposició política que hi ha hagut, vostè ha comentat la del PSC, diuen que tenen una posició de també veure com es concreta el projecte, però hi ha hagut protestes aquest cap de setmana per part d'alguns grups polítics. Creuen que aquest moviment de protestes, també social i polític, contra Eurovegas pot afectar en certa manera o no aquest procés d'elecció per part del grup? Miri, la pregunta concreta dels membres del govern era el president de la Generalitat, el president Mas, el conseller Recoder, i el conseller Mascolell i el conseller Mena. En relació a la pregunta que em feia sobre... Jo el convido a fer un exercici
d'hemeroteca, no? Si vostè m'ho permet. Aquests dies rellegia doncs, això, retalls de premsa que vaig buscar i que de fet es poden trobar, si més no, bastant parcialment a través d'internet, perquè és d'una època que potser això no era tan actiu, de tot el procés que va acompanyar la instal·lació inicialment, no?, d'una inversió americana, el que avui es coneix com a PortAventura. No? S'ho pot ni imaginar, diguem-ne, tot el que es va arribar a dir en aquell moment, que ara molts dels que deien allò, segurament, doncs, vaja, els fets els han desmentit d'una manera molt categòrica. No? Per això, des d'aquest punt de vista, el govern, tot això, pensem que és, vaja, que és legítim que cadascú s'expressi, com cregui que s'hagi d'expressar, però que finalment, si aquesta decisió es prengués, i ho dic en condicional perquè no ho puc pas dir d'una altra manera, no?, tindríem tots plegats l'oportunitat d'iniciar un procés de negociació, de concertació, d'explicació fins i tot, amb tota la seva amplitud, no?, que, vaja, que en tot cas doncs, ens permetria veure exactament quina és la posició precisa de cadascú. No? Jo vull pensar que totes aquestes oposicions doncs, no responen a un prejudici, vull pensar que això és d'aquesta manera. No? I aleshores costa d'imaginar que algú es pugui oposar amb rotunditat a una cosa que encara no està definida, que és on estem avui. Per tant, jo simplement faig una reflexió en veu alta de dir, es mereix o no es mereix la gent que està a l'atur que ens donem un temps per mirar-ho a fons tot això? Doncs nosaltres des del govern pensem que sí, perquè no hi ha un sol aturat que no ens mereixi l'obligació de mirar-nos a fons aquest o qualsevol projecte que se'ns presenti. I es pot imaginar que tenim prou seny i prou senderi i prou sentit comú i tenim prou regles entre tots com per poder fer les coses després bé. Perquè s'han arribat a dir aquests darrers dies coses que diguem-ne que estan fora de l'abast del sentit comú respecte al que podria representar aquest tipus d'inversió, que si no sé què de les màfies, etc. No? Això realment, pensar que una cosa va lligada amb l'altra, doncs només es pot fer des de la lògica del populisme, i des de la lògica doncs, de desvirtuar la pròpia realitat de les coses. No? Però un país que es té per seriós, i jo crec que a Catalunya ens en podem tenir, a pesar d'alguns errors que a vegades cometem entre tots, o que alguns cometem més que d'altres, però en termes generals som un país seriós, que per això ve molta gent al nostre país a fer inversions, i aquests no són pas els únics que s'ho plantegen, doncs un país que es té per seriós no pot, i menys en els moments que estem, diguem-ne, menysprear, estudiar a fons una inversió que ens pot dur i crear llocs de treball. I el que no pot és pensar que aquests llocs de treball seran quelcom semblant a l'esclavatge, perquè això seria tant, diguem-ne, com menysprear les pròpies regles del joc que entre tots ens tenim establertes, més enllà dels matisos que cadascú hi pugui posar en un moment determinat. No? Jo crec que aquesta visió de conjunt hem de procurar no perdre-la de vista. M'atreveixo a fer aquest comentari. Seguirem. Farem. No, és que no sé si, perdó, si hi havia alguna. Sí, portaveu, donat que hi ha dos governs que volen el mateix projecte o que estan treballant pel mateix projecte, jo li pregunto si vostès s'han posat en contacte amb el govern de Madrid, de la Comunitat de Madrid, i si de tot això en sap alguna cosa el govern central per tal de que pogués fer d'intermediari, és a dir, per evitar, doncs, em permeti l'expressió de que els senyors americans doncs, ens puguin aixecar la camisa tant amb uns com els altres. És a dir, dono la sensació de vegades de que podrien jugar amb vostès, amb el govern de Catalunya i amb el govern de Madrid. És a dir, tot el viatge, tot el periple de començar avui a Barcelona, demà faran la mateixa operació però a Madrid, i per això li pregunto si vostès estan en contacte amb la Comunitat de Madrid per tal d'evitar doncs, que no hi hagi un joc una mica lleig per part d'aquests senyors que poguessin jugar amb uns i amb els altres. Gràcies. Mira, nosaltres quan analitzem possibles inversions al nostre país, que moltes vegades, doncs, fixi's, quan es va decidir la ubicació del Mobile Congress estàvem en competició amb altres països també, si es feia a Barcelona o es feia en altres llocs, no? Nosaltres tenim tendència, que em sembla que és el que marca el sentit comú per altra part, estar segurs de nosaltres mateixos amb allò que podem oferir i amb allò que no podem oferir en un moment donat. Un ha de saber què està en condicions d'acceptar. El que no farem mai nosaltres, ni en relació a Madrid ni en relació a qualsevol altra punta del món, és oferir una cosa perquè no ens l'agafi no sé qui. Aquest joc nosaltres no hi entrem. Simplement
doncs procurem fer una anàlisi tan fred com és possible del que se'ns planteja, de les possibilitats que té el nostre país, del que ens interessa com a país, s'entén, i a partir d'aquí nosaltres donem resposta. En relació al govern central, el coneixement que nosaltres tenim en aquesta qüestió és que han dit per activa i per passiva que s'ho miraven amb neutralitat, perquè ells en la hipòtesi doncs, també tindran coses a dir, com va passar de fet en el cas de PortAventura, i per cert en aquell moment, diguem-ne, en la decisió inicial no és que facilités que Euro Disney, com vostè recordarà, es pogués ubicar a on ara hi ha PortAventura, tothom sap que està a París, no? Aquesta va ser la història. Després, en la segona, les coses van anar diferent i per això tenim doncs, el que tenim a casa nostra. No? Perdona. Suponiendo que en septiembre dijeran que sí, que viene Eurovegas a Barcelona, ¿cuánto tiempo se tardaría en que esté en marcha? O sea, teniendo en cuenta que hay que hacer las expropiaciones, la construcción, todo eso, ¿un par de años, tres años? ¿Cuánto tardaría? El temps en concret no li puc assegurar amb precisió, però evidentment parlaríem de mesos i més d'un any. De fet, avui hi havia un mitjà de comunicació que em sembla que deia va per llarg. Jo crec que era molt precís això. Aquí, doncs, entre tots ens hem animat a veure que si venien, no venien, si passava, no passava, i ara resulta que avui descobrim doncs, que tot això va per llarg. Bueno, doncs és que fem moltes altres coses, sap? Moltes altres coses, però vaja, jo estic a la seva disposició molt de gust. Què més? Sí, veig que ens ha citat la visita al Port de Barcelona, uns principis de negociació. Volia saber si aquestes coses estan en part de l'estratègia del govern de contraposar certs avantatges o diferències o estils de negociació o d'enfocar un projecte com aquest per part del govern respecte a Madrid. I en tot cas, després de la jornada d'avui, la impressió del govern quina és? Fa un temps ens van dir que semblava que Madrid anava millor. Ara com definirien la impressió després de tota la jornada d'avui? Miri, nosaltres, sap, per lo bo i lo dolent, hem fet en aquest cas el que fem amb tothom. El president de la Generalitat i els consellers del govern reben habitualment, per sort, dic per sort perquè és una sort que té aquest país, visites de persones interessades en invertir a Catalunya. I les coses les fem com sempre, i en aquest cas ho hem fet igual. Després això potser no haurà coincidit o no s'haurà sincronitzat del tot bé amb l'interès mediàtic que ha despertat aquesta operació. No? Però nosaltres hem fet com sempre. No? Per tant, les visites, quan es tracta doncs, d'inversions que tenen a veure amb el moviment de persones, de serveis, sigui fins i tot de mercaderies, no seria aquest el cas, ja s'entén, o almenys no d'una manera directa, doncs un dels llocs, com vostè també faria, ensenyaria, doncs és el que el potencial que té el nostre sistema portuari. Depèn del lloc de la inversió, bé sigui a l'entorn més del Camp de Tarragona, òbviament Tarragona, bé sigui a l'entorn més metropolità, doncs el Port de Barcelona. Això no és que ho hem ensenyat pensant en no sé qui, és que torno a dir, si ho fem com ho fem normalment sempre, no dic que ho tinguem protocolaritzat, però quasi bé. És així, és bastant automàtic, hi ha unes quantes coses que un inversor, diguem-ne, que s'hi juga els quartos en un país com el nostre, doncs pensem que és bo que conegui i que vegi més o menys com funcionen, amb el que tu pots arribar a veure del que és una visita d'aquestes característiques. No? I respecte a les sensacions, em deia, de si més possibilitats cap aquí o més possibilitats cap allà, que era que, per entendre jo la pregunta bé. No? Bé, jo diria que pel que transmeten ells, perquè al final això ho saben millor ells que no pas nosaltres, que no hi érem en aquesta cursa i ara hi som amb igualtat de condicions respecte a Madrid. Aquesta és la sensació que ells ens transcriuen. Però bueno, a partir d'aquí, escolti, són ells que han de prendre la decisió. Sí, portaveu, aquí. Perdó, és que feia estona que... Sí, no? Vostè... Preveuen vostès algun tipus d'aportació pública en el cas d'arribar a un acord, que això tingui algun cost públic per la Generalitat, la creació d'aquest resort? De? La creació del resort? No, aquesta és una inversió que en principi està planificada com a totalment d'iniciativa privada. Evidentment, qualsevol inversió d'aquestes característiques o d'altres que s'han fet, miri, se n'està fent una importantíssima en aquests moments al Port de Barcelona, que ara finalment hem trobat una solució, encara que provisional,
amb el Ministeri de Foment perquè els hi faltava una connexió d'una via de tren, que em sembla que l'aportació pública serà de 8 milions d'euros per fer aquesta connexió de via de tren amb una, diguem-ne, amb una, entre cometes, ampliació del port, que em sembla que la inversió és de 400 milions d'euros i la fa una companyia, diguem-ne, amb uns fons privats, no? Per tant, no, el plantejament, la resposta, de fet, és que no a la pregunta, però el context d'aquest tipus d'inversions i d'altres que es puguin produir, doncs miri, sempre les coses van relacionades finalment amb el balanç de retorn de la inversió del diner públic. És com ens hem de mirar les coses els governs, hem de mirar a veure quin potencial de retorn té qualsevol activitat que es faci des del punt de vista, òbviament, del rendiment per la creació de llocs de treball i després pel rendiment finalment fiscal que té qualsevol inversió que es faci en el nostre país, perquè quan parlem de crear riquesa i després poder-la repartir, finalment és això, i això acaba anant doncs, per la via de la lògica tributació, i poden haver-hi certs retorns, hi ha maneres d'establir-ho i calcular-ho. Però vaja, la resposta lineal seria que no, però m'he permès fer aquesta explicació complementària. Aquí, portaveu. Vostè. En aquest procés de seducció que avui ha fet, que vostè ha fet servir aquestes paraules, avui s'han donat unes altres xifres, no? Per boca del senyor Leven, algunes de les quals doncs, modifiquen potser a la baixa doncs, les xifres inicials, fins i tot les xifres últimes que s'havien dit, i doncs, el senyor Leven ha parlat doncs, que la primera fase, doncs, si es podien fer 6.000 habitacions, si no es podien fer les 6.000 se'n farien 3.000, bueno, que també estaven disposats a invertir un terç de la quantitat que ells consideren necessària per aquesta primera fase. Dels detalls que vostès, en concreció d'aquestes xifres, han anat coneixent, primer, tenen la plena assegurança que, més enllà d'aquesta primera fase, es faci com es faci, en puguin arribar d'altres de fases, tal com respiren la seva altra part negociadora? I per l'altra banda, doncs, també en l'altra de la part, sí que hi ha una, per part del senyor Leven, una altra invitació a vostès, doncs, que parla doncs, de llocs concrets per deixar de fumar i de moviment del tipus de taxa que es cobra en els grans casinos, en els petits casinos. Aquí, en aquesta última part, el govern, què hi té a dir? Bé, començo per la part final perquè és la que, diguem-ne, més fàcil de contestar, més directa, més senzilla de contestar, més curta, perdó, per ser precís, de contestar, que és que, diguem-ne, quan ells prenguin la decisió s'obrirà tot un procés de negociació que, vaja, que tindrà totes les dimensions que hagi de tenir, la dimensió eventualment fiscal, la dimensió doncs urbanística, la dimensió de les normes de l'activitat pròpia que fan o que puguin fer, i per tant serà en aquell moment en el que podrem discutir d'això que vostè ara em demana i de poder donar totes les explicacions des del punt de vista del govern. Fins a aquell moment tot el de més són, diguem-ne, posicionaments en els quals doncs, vaja, jo no li puc dir res més del que li expresso. Però els hi sona, després, bé, els hi sona bé el que no, proposen? Quan hi ha una possibilitat de moure's en aquest sentit? Quan no? Hi entrem, ja ho veurem. Nosaltres hem defensat sempre que les coses s'han de fer seguint les normes i les lleis del nostre país. En relació al que em demanava, la seguretat de si feien una primera fase i llavors si farien o no la segona i després la tercera, no? Em demanava també això. El que és segur és que no es fa mai una segona, ja sé que li diré una obvietat, no? Però no es fa mai una segona fase si no hi ha una primera, si les coses es plantegen en termes de fases, no? El que ha de procurar el govern és que cada passa que es faci sigui vàlida per ella mateixa. Això és el que hem de procurar, ja està. I aleshores, doncs, si al final hi havia un projecte, miri, ara fa 4 dies s'ha inaugurat una nova infraestructura a Port Aventura mateix, no? Els processos són dinàmics i acaben podent ser doncs, més llargs del que potser inicialment es preveia, no? I això al final acaba sent un valor en si mateix, perquè una certa necessitat de renovació de l'oferta la tens, qualsevol projecte o qualsevol producte, no? Per tant, nosaltres el que hem de procurar és, en aquest cas o en un altre que fos, doncs és que si hi ha, quan hi ha per fases les coses,
Això no és una infraestructura que tu la facis per fases i llavors et quedis penjat perquè has fet, diguem-ne, jo què sé, diguem-ne, els fonaments d'un pont i no l'has pogut acabar. No seria el cas. Si fan i ens plantegen les coses per fases, doncs miri, que la primera que facin tingui sentit per ella mateixa. Si després en fan una segona i tot això funciona i aquí n'estem contents, doncs endavant i crits. Que no la fan, doncs miri, escolti, altres coses tenim, perquè la supervivència d'aquest país no depèn d'Eurovegas, suposo que això ja s'entén, el que passa que no, diguem-ne, depèn de tot el que siguem capaços col·lectivament d'aconseguir pel nostre país i també, per tant, de projectes com el d'Eurovegas i molts d'altres que estem, diguem-ne, en aquests moments tenint damunt la taula. Porta. Un segon. De cifras de empleo, de puestos de trabajo que pueda llegar a crear. Se había hablado de hasta 250.000 puestos de trabajo. Bé, això darrer... Si me puede contestar en castellano, por favor. Ho farem al final. Ho tenim per costum també en aquesta casa fer-ho d'aquesta manera. La primera, sobre l'àmbit normatiu, el que comentava en el seu company. Al final, quan acabem la roda de premsa, repeteixo per vostè o qui m'ho demani les respostes que més els interessi que repeteixi. Tenim, si vol, m'espero al final i... Molt bé. Sí. Jo volia preguntar-li també un detall avui des de Vega Sants. Han posat molt èmfasi en el factor cost dels terrenys, el que podria costar l'expropiació d'aquests terrenys. El govern català té algun càlcul, ni que sigui aproximat, del que podria arribar a costar aquesta expropiació? Quant de temps, sobretot, podria trigar tot aquest tràmit? I com valoren l'actuació dels alcaldes fins ara? Sembla que hi ha certes divisions, però en general diferents alcaldes de la zona s'oposen a aquest projecte. Entenc que això pot dificultar qualsevol procediment que necessiti comptar amb la seva concurrència. Gràcies. De cost no li puc contestar perquè ho desconec i en qualsevol cas no hi hauria, diguem-ne, seria del tot imprudent especular en aquest sentit sobre cost respecte a una decisió que no s'ha pres i que no ha començat el seu procés negociador real i formal. En relació a les posicions de diferents alcaldes, si vostè m'ho pogués concretar una mica més, perquè la sensació que tenim des del govern no és la que vostè descriu, amb l'excepció d'un alcalde, diguem-ne, que ha tingut doncs, sempre una constant, que és oposar-se a qualsevol inversió a la zona del Llobregat, no? O si més no posar-hi moltes pegues, no? Però per la resta hi ha un posicionament que ens sembla que és del tot raonable, que és estar expectants, perquè quan hi ha la possibilitat de crear llocs de treball pel mig, doncs l'obligació de qualsevol governant com a mínim és mirar-s'ho tot això. I això almenys amb els contactes que hem tingut amb alguns d'aquests alcaldes és el que se'ns ha respost, de dir, escolta, estem disposats a analitzar-ho sempre i quan es donguin les garanties, cosa que nosaltres compartim. Sí, porteu una qüestió. Abans s'ha referit a la posició del PSC entorn d'aquest projecte, avui fèiem públic el seu posicionament més, diguéssim, que han endurit la seva posició respecte fins al que havien mantingut fins ara. M'agradaria saber si el govern considera que un eventual rebuig del principal partit de l'oposició a Catalunya a Eurovegas seria un cop seriós per les expectatives de la candidatura catalana o si realment no tindria excessiva incidència.
Però a veure, jo, permeti'm, perquè jo pugui contestar-li amb més precisió, és una percepció seva que s'han endurit o és literalment, una... No, literalment han, dit que, no, literalment han dit que el Partit dels Socialistes de Catalunya rebutjaria, no acceptaria un projecte que, tal com ells entenen i per la informació que tenen, suposaria, podria suposar una illa d'il·legalitat i amb el qual ara mateix no estan d'acord. Bueno, és que jo també rebutjaria una illa d'il·legalitat. És que, esclar, si les coses les despatxem i les diem d'aquesta manera, és que també estarem d'acord, diguem-ne, per no fer-ho, perquè és evident que no hi ha ningú que tingui dos dits de front que plantegi fer illes d'il·legalitats, no? Això seria Sodoma i Gomorra i ningú es planteja les coses des d'aquesta perspectiva. Vaja, que tots plegats, diguem-ne, formem part d'un país que, torno a dir, que és seriós, que té unes regles del joc establertes i que, encara que algú li hagués passat pel cap, que li ben asseguro que no és el cas del govern de Catalunya, volgués dissimular un elefant rosa volant, tampoc podria. Per tant, jo les declaracions i el govern, les declaracions del Partit Socialista, se les pren, com a més ens les han fet arribar d'una manera més particular, i de dir, escolti, quan ho coneguem amb precisió, doncs ja en farem una valoració, òbviament, si és que a més ens sembla, insisteixo, una posició raonable que ho expressin d'aquesta manera. Després, doncs, mira, hi ha ganes de posar accents en funció, suposo, dels moments, però això també forma part, suposo, m'imagino, vaja, del joc de cada dia, no? Però vaja, si es tracta de fer una illa d'il·legalitat, ja hi estarem d'acord que no la farem, no? Conseller, portaveu. L'expropiació es farà via llei especial al Parlament, igual que Port Aventura, això per una banda, i l'altra, el govern es planteja o es replantejaria les seves inversions públiques en transport públic a la zona, tenint en compte que la línia 9 passa molt a prop de la zona nord del parc agrari, on hi havia projectada una estació de la línia 9, que no recordo el nom, però vaja, probablement al municipi del Prat, si es replantejarien les seves inversions públiques en cas, òbviament, que Barcelona fos l'escollida. La llei especial és una possibilitat, però no és una decisió que hagin pres, i quan ells prenguin la decisió de fer la inversió, donarem compte de tot plegat i de quins són els condicionants i els mecanismes i de quin procés negociador s'obre i amb quines característiques, és que no ho farem fins aquell moment, perquè ja no tindria cap sentit encetar aquesta llauna. No? Respecte a la línia 9, fer-li notar el següent. Nosaltres ja vam prendre una decisió molt important en relació a la línia 9, que, li haig de confessar, no tenia a veure amb la realitat d'Eurovegas, sinó amb la realitat del que entenem li convé a l'entorn metropolità i a la ciutat de Barcelona, que era assegurar la connectivitat de la línia 9 juntament amb la línia 3 i la línia 5, amb l'enllaçament de la 3 i la 5 per la zona universitària i per Collblanc, penso que és, no? amb el Prat. Amb l'accés a l'aeroport del Prat amb metro. Aquest és l'objectiu que teníem i hem aplaçat la construcció que ja estava en marxa de la línia 9 a la resta, doncs, del perímetre que tenia com a configuració. No? Jo la decisió concreta de si una estació va una mica més aquí o una mica més allà, jo crec que aquesta no és una decisió que estigui presa ni que tampoc es pugui acabar prenent en funció d'aquesta inversió d'Eurovegas, no? perquè la dimensió de la inversió de la línia 9 té unes característiques, doncs, molt més grans, diguem-ne, que moure les coses en aquest sentit que vostè m'ho demana, no? També una mica, doncs, per posar de manifest el per què i com prenem les decisions, que a vegades després a pilota passada es poden lligar una amb l'altra, però és fàcil, doncs, que responguin a un criteri que a més era prèviament comentat. Què més? Portaveu, jo li volia preguntar, en la compareixença que hem pogut escoltar aquesta tarda de part dels responsables d'Eurovegas, han comentat que no volien, que Barcelona i Madrid estaven una mica al 50 i 50, però que no volien que això semblés un partit de futbol entre Barcelona i Madrid. Jo no sé si vostès ara, amb aquest temps que s'obre fins que es prengui la decisió final, sí que tenen una mica la sensació que això és un derbi, a veure, perquè sí que han assegurat que la ciutat que acabaran escollint serà o Barcelona o Madrid. És que ja no sé què vol que li digui més. Per nosaltres és evident que no és un partit de futbol ni un derbi. Els que ens agrada el futbol i l'esport, doncs, vaja, destriem molt bé una cosa de l'altra, no? Suposo que igual que tots plegats, no?
És que no sabria què afegir-li d'allò abans que contestava. És que nosaltres ens ho mirem com ens ho mirem, per lo bo i lo dolent, ja li admeto, però quan ens ve un potencial inversor, doncs fem una anàlisi, escoltem a veure què ens planteja, quines possibilitats té d'encaix amb el projecte que entenem que li convé al nostre país, és la nostra responsabilitat, evidentment no ho portem amb discreció perquè entenem que és la manera de fer les coses, evidentment si hi ha inversions que finalment fructifiquen les comuniquem perquè s'ha de fer amb transparència i evidentment a l'hora d'implementar aquestes decisions s'ha de fer concertant, bé sigui amb el territori, amb els afectats, amb el Parlament de Catalunya, si és el cas, ho fem d'aquesta manera. Molt lluny del que és un partit de futbol o d'un derbi, està clar. No? Però seguint amb el símil de la companya, en el cas que això fos un derbi, el govern té la sensació que la federació estaria més a favor de l'altre equip? Sí. Han notat pressions o però que hi hagi, que juguin en certes avantatges? Té el govern la percepció que poder l'estat central pugui afavorir més un equip que l'altre, si em permet? Bé, escolti, ara jo crec que ho portaríem tot en un terreny, diguem-ne, que no és el que, vaja, que com a govern ens correspon mantenem donar-hi, vostè em disculparà perquè, vaja. Què més? Hi ha alguna pregunta més per part vostra? Ho deixaríem aquí, perquè de fet no hi ha res més. Sí? Digueu, molt de pressa. Mig minut per tu i un quart de minut per mi. Molt ràpid. Primer voldria saber què ha canviat perquè sortia el portaveu del govern a parlar d'Eurovegas, que hi ha diferent a part que avui hi ha hagut una... Doncs el que he explicat abans. Ja ho sé, ja l'he sentit. Doncs ja. Però què hi ha de substancial? O sigui, què hi ha de diferent? Què és el que ha canviat en tot aquest temps, en aquest 50-50 que teòricament s'ha parlat i que... No, ha canviat, és que ha acabat una fase, aquesta gent ara han de prendre una decisió i nosaltres ens ha semblat oportú, vist l'expectativa que també genera tot aquest procés, doncs donar explicacions, com sempre fem, vaja. I després una altra cosa, el fet de que la setmana passada, per sorpresa una mica de tots, la candidatura de Madrid sortís amb una tercera alternativa de terrenys? No ho desconec. Van sortir, vull dir, com s'explicarien des de la candidatura catalana el fet que al darrer moment, com vostè diu, que estem al final ja pràcticament de la decisió, hi hagi això, una tercera digui'm, oferta. Digui'm, si vol vostè, ja sé que no ho farà, perquè té un gran respecte institucional, però digui'm burro, com aquell que va amb les ulleres. No, nosaltres anem a la nostra, ens fixem en allò que ens proposa. Jo, si a Madrid fan, deixen de fer, diuen, deixen de dir, escolti, en relació a aquest projecte, i com es pot imaginar, amb bastantes coses... D'altres no tinc més remei perquè tenen competències que aquí ens afecten, no? Llavors hi hem de discutir, i no gaire encert últimament. Vostès diran. Le repito las preguntas. Sobre tema normativo, la ley del tabaco, si se ha hablado algo de flexibilizar la normativa de tabaco si finalmente se construye Eurovegas en Cataluña. Y sobre el tema medioambiental, ahora mismo es una zona protegida. Si han hablado sobre algún tema medioambiental, han puesto alguna condición medioambiental en caso de que se construya en Cataluña. Y dos, sobre cifras, se ha hablado de que el proyecto necesitaría de 6.000 millones de dólares para llevarlo a cabo. Parece ser que solo tienen disponibles en estos momentos, la corporación Adelson tiene disponibles 2.000 nada más, y le preocupa la generalidad de este problema crediticio. Y después, cifras de empleo. Se había hablado de hasta 250.000 puestos de trabajo, si les parecen exageradas estas cifras o si se ha hablado algo sobre el número en cifras concretas de puestos de trabajo que se pueden llegar a crear. Molt de pressa, i després repetiré. El tema normatiu, el que he explicat, quan s'iniciï el procés ja ho posarem damunt de la taula tot. En relació al tema de les xifres que vostè em demanava, això és una... ara aniré, és una qüestió de, diguem-ne, de la pròpia empresa, i siguin propis o siguin aconseguits amb crèdit, doncs això és, diguem-ne, és de la seva incumbència, no de la nostra, ja s'entén. No? I finalment, sobre els llocs de treball, doncs jo no sé exactament qui va parlar de 100 o 200.000 llocs de treball. Nosaltres això no ens ho han dit mai,
ni ho hem entès mai d'aquesta manera, ni tampoc ho han dit. El conseller Mascolell, en seu parlamentària, doncs va situar a l'entorn dels 20.000 els possibles llocs de treball en una primera fase. En relació a lo que usted me pregunta, pues decirle que en cuanto a las decisiones de modificaciones normativas, pues esto se verá cuando empieza, como he comentado antes, pues el proceso propiamente de negociación, una vez la empresa Las Vegas Sands decida pues la ubicación y decida que se instala, fuera el caso, pues en el entorno de Barcelona. Entonces hablaríamos pues de todos estos elementos, si es que los hubiera y los que planteasen, no antes. En segundo lugar, respecto a la cuestión de las cifras que usted me comentaba, de si la empresa disponía de todo el capital que quería invertir o que debía de acceder a un crédito, esto entendemos que no nos incumbe, esto afecta a la propia actividad empresarial y al fin y al cabo pues serán ellos los responsables de atraer esta inversión y de dar sus propias garantías. Nosotros no, en este sentido no las vamos a cubrir, tampoco podríamos, ¿no? Y finalmente, en relación a la posibilidad de ocupación de este proyecto, pues se han dicho o se dijeron en su momento unas cifras que nosotros en ninguna de las conversaciones que hemos tenido las habíamos escuchado, de si 100.000 o 200.000 personas, esto no lo hemos escuchado ninguna vez. El consejero de la Generalitat, el señor Andreu Mascolell, expresó y así lo expuso en una comparecencia parlamentaria que esto podría estar alrededor de unos 20.000 puestos de trabajo en lo que es la primera fase, ¿eh? Ahí veríamos, ¿eh? En cualquier caso, sí que es evidente, como he dicho también antes, pues que este es un proyecto que tiene y combina dos elementos, al menos desde nuestro punto de vista, y por esto luchamos por él, ¿no? Que es la creación de empleo, aunque no sean 100.000, pero van a ser bastantes miles, esto está claro. Y en segundo lugar, pues lo que responde a un proyecto de presencia turística, en el sentido moderno además del término, en el ámbito de los congresos, de las convenciones, y de situarnos en el mapa, que ya lo estamos bastante, Barcelona, pues en lo que representa el Mediterráneo y el conjunto de Europa. Perdone, portavoz, pero sobre el tema de los 6.000 millones, dice usted que es una cuestión más de la empresa. ¿Me quiere decir que entonces que la Generalitat hace todo este recibimiento a unos empresarios sin saber si tienen realmente capacidad inversora y si el proyecto es viable, a pesar de no saber si ellos pueden realizar esta inversión? La decisión no la han tomado. Cuando la tomen, en estos extremos lo valoraremos. En cualquier caso, para nosotros esta empresa tiene fiabilidad, porque la tiene, ¿eh? Y no voy a entrar yo en detalles, digamos, porque hay parte del conocimiento mutuo pues que no se expresa a través de una rueda de prensa. Usted se puede imaginar pues que esto no es motivo de comentario en público. Nosotros entendemos, para nosotros esta empresa tiene suficiente credibilidad en este terreno. ¿Cómo consiguen y cómo se configura su aportación de capital? Pues entendemos que obviamente es cosa suya y como debería de ser además, ¿no? Bueno, tenemos la impresión un poco que ya hemos configurado estos últimos tiempos, pues que en una expectativa que no teníamos, de hecho, hace un año, nosotros no estábamos en esta posibilidad de conseguir esta inversión, ahora estamos en ella, en la posibilidad de. A partir de aquí, pues veremos, la decisión la tienen que tomar ellos, nosotros, pues, entre tanto, pues estamos luchando, pues, por otras cosas, que al fin y al cabo de trabajo no nos sobra en este sentido de conseguir pues inversiones para Cataluña y creación de puestos de empleo, o sea que no. Perdona que insista, pero sí. Cuando alguien está con dos personas y viene, ¿cómo se va con una inversión? ¿Cuál es la suya en este caso? Ya sé que antes estaba y ahora no, pero ya que están ahora. Bueno, nosotros, bueno, sí. Pues a ver si le soy capaz de contestar mejor, a ver. Sí, hombre, ¿no? Pues no sé, una impresión de haber hecho el trabajo que se debía en este contexto y como lo hacemos siempre, es que al final es como si a uno le preguntaran, oye, ¿hoy cómo te ha ido el día? Pues mira, como cada día, trabajando, al menos es la suerte que tenemos algunos de poderlo decir, ¿no? Y porque al final, yo claro, insisto en una idea, ¿no?
que es que nosotros miramos esta inversión como miramos todas las posibilidades de inversión que hay en Cataluña, con los mismos ojos, con la voluntad de analizar su consistencia, su capacidad de encaje en lo que es el proyecto de, y modelo de país que nosotros defendemos, y las posibilidades reales de llevarla a cabo, ¿no? Pues en esta, pues hombre, nosotros esto lo vemos con buenos ojos, nos gustaría que tomaran esta decisión en favor de Cataluña, porque responde a este criterio, en este caso, pues de creación de empleo, y que además conecta con un modelo de proyección turística que creo sinceramente que nos conviene en Barcelona y en Cataluña. ¿Le sirve? Sí. Portaveu, abusant de la seva confiança, si no hi ha cap més pregunta? Sí. És que tinc un altre tema que m'agradaria preguntar-li. Acabem en castellà. Le quería preguntar por el que contestaría el gobierno a las protestas que hay de que se va a crear como una isla de ilegalidad y demás. Bueno, al fin y al cabo, o sea, todas las protestas siempre son, y todas las posiciones de cada uno pues son tan legítimas como se quiera, ¿no? Pero en este caso deberíamos todos pues un poco estar atentos a lo que realmente se va a discutir al final o se va a decidir al final, que está en juego la creación, la posibilidad de creación de miles de puestos de trabajo, que este solo hecho en los tiempos que corren ya valdría la pena pues para mirárselo con la debida calma, que esto va para largo, cuando tomen la decisión en septiembre, si no es antes, pues esto va a ir para largo, porque esto tiene su tramitación, iniciaremos un proceso de negociación y traerá pues su tiempo, ¿no? Y tendremos ocasión pues de analizar, de profundizar en lo que representa este proyecto, igual que en otras ocasiones, ¿no? Y decía antes, porque a veces la experiencia pues nos ilustra a todos, ¿no? Lo que supuso pues de debate con unas energías impresionantes, ¿no? Que ahora parecerían ridículas, ¿no? Respecto a lo que fue el caso de PortAventura, ¿no? No sé si usted recordará, pero entonces también, bueno, se dijeron un sinfín de cosas, ¿no? Que me suena la música muy parecida a la actual, ¿no? Pues porque, bueno, eran análisis apocalípticos sobre el modelo de país, sobre si esto era el final, aquello era el final del turismo o era el final del sector químico en Tarragona en aquella ocasión, ¿no? Ahora la comparativa pues sería, me imagino, sobre el ámbito agrario del Baix Llobregat. Bueno, una situación apocalíptica. Luego pasa el tiempo y vamos, no conozco a nadie que esté en condiciones de estar en contra de lo que es, representa y ha sido inclusive pues PortAventura pues para el turismo en la Costa Daurada y de convivencia pues con otros sectores, porque no se ha dejado de hacer industria química justo al lado, ¿eh? Es que creo que el ejemplo es muy pedagógico, ¿no? Es posible tener un parque temático. Esto decían que era inverosímil, imposible, inaudito, ¿no? Y hay un parque temático al lado de una de las principales industrias químicas, inclusive del conjunto del Estado español, ¿no? Sobre los terrenos también, no sé si está previsto hacer algún tipo de ley especial para la expropiación y no sé si saben también si son más caros los de Madrid o Barcelona, cómo está el tema precio. No estamos al caso porque no es el momento, no es la hora pues de entrar en este tipo de discusiones, ¿no? Y la posibilidad de que se haga una ley especial pues está encima de la mesa, obviamente, una inversión de estas características y particularmente por lo que se quiere ofrecer, pues como se hizo en PortAventura, se hizo también una ley especial, a veces se utiliza, pero esto en todo caso se verá cuando entramos en el proceso de negociación formal, en el caso que tomaran esta decisión, o sea, no le anticipo la decisión de que se haga realmente una ley de estas características. Simplemente le apunto, respondiendo a su pregunta, pues la posibilidad de que pueda haberla. Portaveu, molt breument, li volia preguntar sobre el pacte fiscal. Si el govern català estaria disposat a negociar ara, el passat el mes de setembre, amb el govern central, però deixant clar que el nou model resultant no s'apliqués fins que passi la crisi econòmica. Si és una possibilitat real aquest fet, o si no, s'ha de negociar i aplicar tan bon punt estigui acordat. A veure, el mateix president de la Generalitat és que diria que aquesta pregunta l'hem contestada
mantavegades, diria, no el vull ara vostè contradir, però jo segur que l'he contestat moltes vegades al mateix president de la Generalitat. És evident que en un context de crisi econòmica, doncs, diguem-ne, les possibilitats són les que són. Però nosaltres és evident també que hem plantejat i plantegem el tema del pacte fiscal com quelcom d'entrada més de fuero que de huevo, si vostè em permet el símil que s'ha utilitzat moltes vegades. Que una cosa, òbviament, porta a l'altra. Tu tens el fur, acabes tenint el resultat, com s'ha demostrat en altres models propers geogràficament a nosaltres. Per tant, el que nosaltres no plaçarem és el plantejament, això és evident, per crisi que hi hagi, perquè sempre tindran una excusa. Ara serà la crisi, fa dos dies era no sé què, demà passat serà una altra excusa. Una altra cosa és, diguem-ne, com això afecta, diguem-ne, estrictament econòmiques, com hem dit tantes vegades, per això dic que la pregunta no l'he contestada ara per primer cop. Una altra cosa és com això s'implementa. Ara, sobre la base de tenir el control i la clau de la caixa, sap què vull dir? Perquè el que no podem és tornar a fer un model de finançament a fiar. Aquest és el concepte que nosaltres volem canviar des d'un punt de vista de la manera i del procedir. És a dir, un model de finançament a fiar és el que després no acabes cobrant, com ens hem trobat ara en l'últim model de finançament, que era, doncs, tècnicament el que es volgués, ja no entro a jutjar-ho, jo tenia la meva apreciació, però és igual, no ho jutjo, però era fiar. I després els diners no arriben, perquè simplement no et paguen el que ells mateixos s'han compromès. Per tant, qualsevol model, la condició primera, i això és el que no té excusa després en aquest debat, la crisi econòmica, és canviar, diguem-ne, qui té el control de la caixa. Aquest és el plantejament que nosaltres fem. I després a fiar, esclar, s'hauran de fiar els del govern espanyol. I nosaltres en aquest debat ja ens hi avindríem. Gràcies. I demà hi tornarem.